saben que fa una setmana l'equip de govern estava nerviós perquè el volum de proveïdors o de deute municipal que s'havia adherit a aquest mecanisme extraordinari de finançament era relativament baix, estava en torn un 50 o un 60 per cent de la deute en proveïdors. Hem mirat durant una setmana de posar-nos en contacte amb la majoria de proveïdors, sobretot aquells que tenien imports de deute en l'Ajuntament eh, importants i els he de dir que, eh, ara quan tractarem les xifres, que l'equip de govern valora positivament l'aplicació d'aquest mecanisme de pagament extraordinari eh, a l'Ajuntament de Palma. Les xifres que s'han dir són 108,5 milions d'euros, que això és un, un 98,5% del deute municipal en proveïdors, és a dir, només un 1,5% no s'hauria adherit. Per tant, nosaltres, que són lo important, el que és el deute municipal, eh, qualificam d'èxit la eh, per part dels proveïdors en aquest mecanisme. La cifra la valoram una cifra important, pensin que quan l'anterior equip de govern va entrar eh, a l'Ajuntament, l'endeutament de l'Ajuntament de Palma era de 125 milions d'euros i aproximadament nosaltres ens haurem d'endeutar per més de 100 milions d'euros per pagar la deuta en proveïdors. vull comparar aquestes dues xifres per saber importància que té que l'Ajuntament de Palma s'hagi d'endeutar per més de 100 milions d'euros i el marge de maniobra petit que tindrà de cara en el futur és pròxim a eh, aquest equip de, de govern. Nosaltres hem presentat un pla de just, encara no han rebut resposta del Ministeri, l'únic que els podem fer arribar són sensacions, sensacions de la gent de Madrid que s'ha posat en contacte amb nosaltres. Nosaltres som optimistes amb aquest pla de just, no és un pla de just improvisat, és el pla de just que des del primer dia que va entrar el nou equip de govern ha estat aplicant, a les pla de just que sempre mos demanava s'oposició i sempre deia que teníem, per això so nosaltres no hem hagut d'improvisar cap tipus de pla de just eh, demanat per el Ministeri d'Hisenda i per tant nosaltres som optimistes de que el Ministeri d'Hisenda mos aprovarà eh, aquest pla de just.